Va, i els Sitges, doncs els Sitges fent els deures. El Ploms era un equip de la zona d'una miqueta a la zona més baixa, però també s'havia de guanyar, i guanya sobretot perquè els de Piñero fan una primera part espectacular, és a dir, és un recital. Al descans guanyaven de 20, Carlos, impressionant, i després a partir d'aquí gestionem-ho perquè el rival també té, evidentment, l'esperit, el caràcter, juga a casa i mirarà d'aixecar-ho. Va estar bé el Ploms en el tercer quart, comença amb un parcial de 7-0, salva una miqueta la papereta Pau Cabezas en aquest tercer quart, que clava dos triples, no? Que manté d'alguna manera la tranquil·litat en el bàsquet Sitges, perquè sempre es veu per davant encara amb 10-12 puntets, que això sempre et dona la tranquil·litat, però repeteixo, tot això, quan tu has de gestionar un avantatge, és que l'has obtingut, i el descans és espectacular, el 18-38, molt ben defensa i excel·lent també en atac. Sí, pista molt complicada, perquè és pista molt complicada, i al final és fer la feina que tocava, perquè a nivell tu estàs més a dalt que el rival que vas a visitar, però és fora de casa. Per tant, és una molt bona victòria, perquè guanyar fora sempre és difícil, i per tant, com tu dius, han fet els deures de la millor forma possible, abans del descans, i després acabar de gestionar minuts i donar també sobre segones rotacions i terceres rotacions. Per tant, molt bona feina i felicitacions al Sitges. Difícil destacar un nom propi només en aquest partit tan bo en general, del bàsquet Sitges. Vull dir, podríem anar fent-ho, sempre al final sempre hi ha els mateixos apareixent per allà, que si l'Uri Camproví, que si el Nacho, però és igual, no és un partit d'un jugador, sinó de molt bon nivell en tots dos cantons de la pista. Parlàvem de que sempre és un os dur el fet de visitar la pista del Ploms, però també és veritat que no està sent aquest l'any més senzill dels reusencs. Només han guanyat 5 partits i estan tercers per la cua, que podrien ser penúltims, perquè de fet per darrere està el Sant Just, que ha guanyat un partit més, però el té pendent de jugar un altre. Bueno, és igual, que malgrat això s'ha de jugar i guanyar, i sobretot la posada en escena, no? Com arrenca el partit al bàsquet Sitges, precisament per no donar cap lloc a dubte i que la victòria marxarà cap a Pinsbens, doncs a partir d'aquí tots els mèrits, aguts i per haver, i el papa el que és el papa, que diu aquell. Gran victòria dels de Piñero.